I tu, què preferiries? Moment ara del què preferiries, ja ho hem explicat al principi del programa, però ho tornem a dir. Avui què plantegem, Àlex? Sí, bàsicament un tema de calçat. Què portaries durant tot el reste de la teva vida? Si són espardenyes, d'espart, fresquetes, bueno, a l'estiu són d'agrair, a l'hivern et congeles, o calçat que és més aviat tirant incòmode, que és el calçat de gala. Clar. Talons, les dones, mocasins els homes, o viceversa. També, o els homes Perquè no catalans. podem anar amb tots talons. Sí. Jo avui he tastat l'experiència i m'ha agradat. T'ha agradat, oi? Mireu el vídeo. Sí, mira que t'anàvem petits una mica. Mireu el vídeo a Instagram. Un 37, sí. Que havia el dit gordo. A veure, clar, és que el calçat de gala té com més gamma, no? Té com més possibilitats. El que passa que solen ser incòmodes tots. Jo tiraria per les espardenyes, perquè sóc més d'anar còmode i m'és igual tot. M'és igual passar fred, m'és igual Bueno, jugar... potser en 2 dies et gangrenen els peus, Potser però... sí, però ja està, m'estallo i ja està, no tinc problemes de calçat. Jo he portat 2 dies sabates en tota la meva vida i bueno, ho intentaré evitar sempre que pugui. Així que també sandàlies, el meu Ibicenco. Espardenyes, catalanes. Bueno, tu ja em portes de les sèries. porto habitualment. Sí. Porto espardenyes o Múnich? Sí, endavant. Clar, anava a dir això, les bambes Múnich... Jo ja m'havia fet el meu terreny i he dit, bueno, jo no trio i em quedo amb les Múnich i ja està. Ah, però això és una única trampa, no? Sí. No sóc el primer ni l'últim que la faré, però... I el tema sabatilles d'esport, bambes... què? Això no entra en... No entra, perquè jo si no vaig amb bamba. Vale. Són sabates d'aquestes de fer la comunió. Jordi, tu què penses? Jo és que ho tinc molt fàcil. A mi les espardenyes no em van gaire bé. I m'agraden les sabates de vestir. Tens pinta de tenir peu de hobbit, com així, molt ample, així... No és... No? No. Amb pelut, no? Sí, me l'imagino bastant. Els meus peus han de suportar molt pes. Doncs per això prefereixo tenir unes sabates més normals que unes espardenyes de pagès fet caldo. Home, tampoc cal que sigui de pagès fet caldo. No sé, jo sóc de... De vestir bé, Sí, tranquil·lament. A més, si has de fer qualsevol cosa... Ja estàs. Ho pots fer tot. Amb espardenyes no ho pots fer tot. Amb sabates ho pots fer tot. Mira, bon argument. És de la teoria de James Bond, eh? Exacte. Pots anar a esquiar... Sí. Sí. Esquiar, mira, unes sabates me les faig de ferro, vaig a esquiar. Clar. I pots anar a la platja, que és molt còmode, també. Anar a la platja amb sabates, perquè m'he comprat unes sabates amb un tèxtil guai. Molt bé. Mira, m'agrada l'argument. Tu, Àlex, què? Jo unes Múnich em quedo... Volies quedar al mig, no? Perfecte. Demanem a Múnich que faci unes espardenyes Múnich i que faci unes sabates de vestir Múnich. Uns mocasins Múnich. Exacte. Uns Múnichsins, vinga, adéu. Amb això ja pots plegar ja la dicotomia. Després escoltarem, llegirem el que ens heu dit vosaltres, els oients, per les xarxes socials. Gràcies, Àlex. A tu.